Anem ara cap a Sitges. Els grups de l'oposició han expressat la seva preocupació pel contingut d'un informe municipal que detalla els ingressos que l'Ajuntament deixa de recaptar per diferents causes. El govern recorda que en paral·lel a aquestes dades també hi ha propostes per millorar la gestió dels ingressos des de l'Ajuntament, però l'oposició no ho veu clar. Per Junts per Sitges queda clar que l'executiu local no té el control de la gestió del que hauria de recaptar l'Ajuntament. Junts per Sitges considera alarmants les dades que es van donar a conèixer en el darrer ple sobre les partides i els imports que l'Ajuntament deixa d'ingressar en múltiples conceptes. Aquesta setmana el govern sitgetà ha donat compte de l'informe de tresoreria i ingressos que tots els grups de l'oposició han coincidit a interpretar-lo com un senyal d'alarma sobre la gestió econòmica de l'Ajuntament. Des de Junts, la situació dels ingressos que es deixen de percebre és preocupant perquè s'afegeix, diuen, a una gestió del romanent que també els genera molts dubtes. El govern posa en valor que les dades de l'informe venen acompanyades d'un pla anual de control financer per al 2023 que proposa accions de millora per solucionar els problemes detectats. Junts, però, no creu que l'actual govern pugui revertir la situació en els 3 mesos que queden de mandat. No s'estan girant els guals, no s'estan tramitant les multes, no s'estan girant les taxes d'ocupació de via pública. Clar, llançar aquest missatge cap a la ciutadania vol dir que tu estàs incapacitat, és a dir, que no tens cap tipus de control sobre la gestió diària del teu ajuntament. I això no és culpa dels tècnics. Ens estan demostrant, amb un informe que diu que totes les grans àrees de l'ajuntament tenen aquest problema, que de lideratge en la gestió no n'hi ha cap. I, per tant, estem molt preocupats, no? A la crítica de la gestió financera cal afegir la crítica que Junts per Sitges fa sobre la implicació del govern en l'organització del Carnaval, que considera que ha estat nul·la. Assegura que pràcticament no ha fet res per organitzar balls i activitats que complementin les rues que protagonitzen les entitats. Jo crec que tenim l'obligació de fer anàlisi de què ha passat, de posar en valor la feina d'una comissió, perquè s'ha demostrat que no hi hagi comissió i que la Núria Escarp digués fins aquí, doncs no és gratuït. És a dir, el regidor responsable, el senyor David Martínez, deia no, és que no passa res, continuarem endavant. No, no, sí que ha passat, que hi ha hagut mancances, no? Ni cap ball, ni cap concert, ni res que acompanyés allò que és típic i tradicional del Carnaval, no? Per això, la formació que encapçala Mònica Gallardó reclama que el protocol del Carnaval reculli i deixi clar els actes que s'han d'organitzar per no perdre els actes més tradicionals i garantir que, més enllà de les entitats, tothom hi pugui participar.